però que realment, doncs, per exemple, deixar de menjar carn seria potser la... Bueno, potser no, no ho dic jo, ho diu per exemple la ONU, no? Seria probablement la millor manera de reduir el nostre impacte en el medi ambient, reduir la nostra huella petjada ecològica, reduir la contaminació, reduir la contaminació de les aigües, de la terra, i per no dir, per no parlar ja del tema dels animals en si. Per esmorzar, ah, no sé, feu com els que fem els vegetarians i vegans, que és esmorzar pa amb tomàquet o cereals o llet de soja, etc. És molt difícil que tu te'n vagis a un bar i puguis esmorzar 100% vegetarià. Per dinar, bueno, si us cuineu a casa, vale, però als restaurants, als bars, és molt difícil també alimentar-se d'una forma 100% vegetariana. Sempre el segon plat serà o carn o peix. I després per berenar també hi ha l'acostum de, també, doncs, d'alguna manera o altra, o el iogurt, o no? I per sopar també, o el tros de peix, o una truita francesa, que no deixa de ser contínuament introduint al nostre cos productes d'origen animal, que sigui ous, llet, o cap, o peix. I això no només és pues, un ús negatiu per a la nostra salut, ho és pel medi ambient, molt més que viatjar en cotxe, amb avió, o amb barco, tot junt. És a dir, també hi ha estudis que demostren que contamina molt més el fet de menjar carn que fer servir tots els mitjans de transport junts en tot el món.